Ja fa 13 anys que es va fer per primera vegada al Mercat Boig a Cardedeu. En un principi no era molt popular, però a poc s'ha anat fent un lloc en l'agenda dels cardedeuencs, tant de grans com de petits. Dues vegades l'any, les paradetes s'instal·len a la plaça de Can Serra, i quan el temps acompanya, aquestes transformen un formiguer de gent que ven objectes que els són inútils. L'objectiu és sempre desfer-se de coses, però es fa difícil no caure en la temptació de comprar altres articles, i és que els preus han estat sempre el gran atractiu d'aquest esdeveniment. Jo sóc solter i ella és casada.